Bé, jo donaré alguns números sobre el que ha suposat aquest acord federatiu del que ara, com anunciava l'alcaldessa, ara fa 5 anys. Com sabeu, fa un any, un mes i alguns dies de que sóc rector de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i per tant, quan ja vaig arribar, la federació entre Vic i Manresa ja hi era, no vaig contribuir naturalment a la seva creació. Però ja des d'un principi, el fet constitutiu de l'existència d'aquesta federació, a mi em va semblar un element important de fortalesa i de singularitat de la universitat, amb una direcció que jo, quan estava preparant la candidatura com a rector, em semblava important. El temps transcorregut des d'aleshores no ha fet més que donar-me elements que confirmen la meva posició, la meva creença sobre les avantatges del model federatiu que té la UVIC-UCC. Només deixem-me aportar algunes dades en aquest sentit, de veure com el pas, diguem-ne, de l'UBIC a l'UBIC-UCC ha suposat un canvi important per la institució i les dues fundacions que la composen. En aquest període del 2005-2010, en aquests 5 anys, si mirem les dades que teníem el 2005 i les que tenim ara, podem veure que hem guanyat una massa crítica d'estudiants. Hi ha hagut un 42% de creixement, hem passat de prop de 12.000 estudiants a prop de 17.000 estudiants, dels quals 8.300 amb estudis oficials i 8.500 en formació continuada. L'oferta acadèmica ha augmentat amb un 25% de títols oficials. El número de persones que treballen a la UBIC-UCC, tant de professors com de professionals d'administració i serveis, han passat de poc més de 700 a 1.400, un creixement gairebé del 100%, i hem ampliat la recerca i la producció científica amb un 38% més d'investigadors. Els grups de recerca han passat de 17 a 30 i hem triplicat, i aquesta és una molt bona dada, les publicacions anuals a revistes d'impacte, passant de 137 a 343. Dins de la docència, compartir programació acadèmica per poder consolidar els campus de Vic i de Manresa amb titulacions sostenibles i d'alta qualitat i treballant amb titulacions que puguin ser compartides entre els dos campus. Estem treballant també en aquesta direcció. Apostar per les especialitzacions de campus amb arrelaments, estructures socials i empresarials amb els seus propis àmbits territorials. I sobre això tornaré breument més tard. Unificar la programació de formació contínua i apostar per la modalitat semipresencial com un element diferenciador i específic. En l'àmbit de la recerca, creiem que aquest és un dels eixos vertebradors més significatius de la nova etapa federativa, com han mostrat els resultats que he esmentat abans. La nostra universitat aposta, a més, per una recerca amb una visió integrada, aprofitant les fortaleses que ja té i les que podem desenvolupar de futur, i pensem també en una recerca de qualitat policèntrica, aprofitant doncs la nostra estructura i en xarxa gràcies a les possibilitats que les tecnologies ens donen ara. Afegiria un tercer punt vinculat a transferència. Creiem que és important, i estem treballant amb això també, la divulgació de la nostra activitat docent investigadora amb un llenguatge entenible per a les persones que no són especialistes, la col·laboració amb l'àmbit empresarial que porti, per exemple, en el cas de la recerca, a la creació de patents, i, en tercer lloc, l'intercanvi de coneixements i experiències amb el teixit empresarial tant del Bages com d'Anoia. Finalment, i en darrer lloc, però no perquè sigui el menys important, s'ha fet i es seguirà fent una aposta per la internacionalització. Tot plegat demostra un cop més que la suma dels dos agents que fan una feina ben feta multiplica, amb l'exemple que donava abans, per molt el resultat conjunt. I per això apostem decididament per la projecció internacional de l'UBIC-UCC sota una única direcció estratègica, com estem fent. Per tant, aquest model singular, que quan fa 5 anys els alcaldes presents discutien cap a on podia anar,
Jo crec que ha mostrat, sens dubte, l'èxit i ells podran aportar el seu pensament en aquesta direcció. Doncs la valoració no pot ser altra cosa que molt positiva. No és tòpic perquè fem una roda de premsa per fer el balanç dels 5 anys que puguem dir així lleugerament que és positiva, si no és positiva perquè realment la suma de dues realitats que en molts aspectes eren complementàries ens ha permès multiplicar, com deia ara el rector de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, permès multiplicar les possibilitats de creixement, d'expansió i també aprofundir en aquest arrelament al territori que és tan característic de la nostra universitat. Cada campus ha portat el seu volum d'activitat acadèmica, el talent, els contactes locals i internacionals, els equipaments, els elements que alguns són tangibles i altres intangibles, però que tots sumen en la mateixa direcció i en positiu. Un bon exemple, doncs, és evident que ha estat l'aconseguir, i després incidirà la presidenta de la Fundació Universitària Balmes i alcaldessa de Vic, en el fet d'aconseguir la Facultat de Medicina. Aquesta Facultat de Medicina ha permès fer la primera experiència clara de sinergia entre els dos campus i en el cas de la FUC Bages en l'aposta per la simulació que ja es venia fent però que des de que hi ha aquests estudis de medicina ens ha permès ser un referent en la metodologia de la simulació. Aquest és un element altament significatiu que a mi m'agrada dir-ho, ho dic a Manresa, també ho puc dir a Vic, que no s'hagués pogut fer si no haguéssim estat junts i si no hagués sorgit d'aquesta suma de les dues, dels dos campus i de les dues ciutats. El Centre d'Innovació en Simulació, el CISARC, en temes d'infraestructures, el Màster de Metodologia de la Simulació, en temes d'oferta acadèmica, i la Càtedra de Simulació i Seguretat del Pacient en temes de recerca han estat elements d'aquesta aposta per la simulació en el campus de Manresa i en la Fundació Universitària del Bages. Un segon aspecte que jo crec que hem de també posar sobre la taula en un dia de balanços és la implantació territorial de la universitat dins del país. No? La gent, quan parla de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya i dels campus i de les federacions, de la federació i de les fundacions de Balmes i del Bages, doncs reconeix que hi ha hagut un abans i un després d'aquesta universitat en el sentit del mapa universitari català. No és que siguem una de les 11 universitats del país, som la universitat més territorial amb una implantació que ha beneficiat a més municipis i a municipis doncs, del que s'anomena fora de l'àrea metropolitana i, si em permeteu, de l'afegitó i de les ciutats que no som capitals de província. Ha generat una base de confiança entre les dues ciutats. Manresa i Vic, que abans no ens miràvem més enllà de l'eix, no ens miràvem prou de cara, ara estem en un àmbit, en un ambient de confiança propiciat per l'activitat universitària, per la Universitat de Vic Central de Catalunya, però que es pot fer extensius a altres àmbits. Jo crec que és bo per Vic, per Manresa, però és bo pel país que aquests altres àmbits en els quals puguem col·laborar com amb la confiança que ho hem fet en la universitat doncs es puguin desenvolupar perquè serà bo per tots plegats, no només per la ciutat, repeteixo, sinó pel país. Com ha dit el president de la Fundació Universitària del Bages, a mi només complementar una mica tant el que ha dit el rector com l'alcalde de Manresa, és a dir, la suma ha generat aquesta multiplicitat del projecte, no? I nosaltres tenim clar que molts d'aquests projectes que hem aconseguit no l'haguéssim aconseguit si no ho haguéssim fet amb aquest paraigues d'aquesta federació. D'aquí, a part d'una gratitud, jo voldria posar per davant de tot la valentia i la generositat que van tenir en aquell moment inicial de la federació. Demostra doncs, la valentia política, sobretot doncs, en un moment que moltes vegades és el que ens demana la ciutadania per fer fort un projecte, i en aquest cas doncs, era Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i sobretot la generositat moltes vegades perquè hi ha vegades aquella por entre un territori qui pot guanyar més, i nosaltres aquí es van entendre els dos alcaldes d'aquell moment de que la suma el que feia era
donar força d'arrelament en el territori de la nostra Universitat de Vic i Universitat Central, i aquest posicionament en aquesta Catalunya Central, que el que ens convenia era potenciar el coneixement i potenciar que aquesta universitat, que sempre té aquesta fórmula una mica diferent del mapa universitari, es consolidés. Amb això, nosaltres el que hem fet en aquest cas és continuar apostant per aquesta federació, perquè això ens ha generat molts projectes. Com deia l'alcalde de Manresa, un dels grans projectes, i aquí fer un agraïment especial a l'empenta, sobretot, que portava el doctor Imany, era aquesta facultat de Medicina, que nosaltres sabíem que això faria un gran revulsiu a la nostra universitat i podríem arribar a generar aquests dos campus, el de Manresa i el de Vic, on potenciaríem una facultat que sabíem que era un grau que ens donava un pes superior a la nostra universitat. I ells van fer un pas molt valent, que nosaltres hem agradat, i al revés, amb il·lusió i amb força i amb ganes de fer-ho bé, però em sembla que en aquests 5 anys hem sapigut posar una mica els punts sobre les i's, anar-hi treballant, i em sembla que deixem una mica en bon nivell per poder continuar tal com vam fer el pacte indefinit perquè continuï treballant molt. Vol dir que gràcies i endavant, que sigui per molt més anys.